aquest espai cultural, que és la nova seu de la Fundació Carulla, i tenim la planta 0 dedicada al Museu Terra, que, com sabeu, té la seu a l'Espluga de Francolí, però que ha obert aquesta sala a la ciutat de Barcelona per poder fer arribar totes les seves exposicions i tot el seu relat sobre la sostenibilitat i sobre quins futurs imaginem a la ciutadania, tant de Barcelona com de l'àrea metropolitana, però sobretot a infants i joves, per tant a escoles i instituts. L'Expo Plàstic va ser un èxit en el seu moment, el 2018, quan la vam inaugurar a l'Espluga, i pensem que el tema és de prou actualitat com per portar-lo i obrir aquesta sala a Barcelona del Museu Terra i fer-lo accessible al debat sobre si el plàstic és genial o si és pervers i, sobretot, de l'ús social que en fem i com podem creativament imaginar futurs diferents, més sostenibles, amb un altre ús del plàstic. El Museu Terra planteja aquesta exposició sobre el plàstic justament perquè és una pregunta que ens van fer quan ens miràvem les nostres col·leccions i veiem que les nostres peces són de fusta, són de vidre, són de vímet, són de cànyam, són de materials orgànics, molt més coherents en relació amb la natura, i ens vam preguntar en quin moment arriba el plàstic. I vam veure que el plàstic arriba als anys 50 d'una manera radical, ràpida i absoluta, i vam fer d'això un primer exercici d'educació cultural per la sostenibilitat, és a dir, d'entendre com mirar enrere a vegades pot ser la clau per repensar el present i imaginar futurs més sostenibles. L'exposició Plàstic vol generar un debat entorn a un material que és omnipresent a les nostres vides, com és el plàstic, no? Que és totalment quotidià. I de fet ho fem explicant l'origen d'aquest material, no? Des de com ha anat evolucionant segons les necessitats de cada un dels moments, de cada una de les generacions, per arribar en el moment que ens trobem ara, que és l'ús i abús que hem fet d'un material així. Per tant, la pregunta sempre és genial o és pervers? No? Ha salvat moltes vides i n'ha tret moltes d'altres. I tot això, el relat el fem a partir d'obres d'art, on podreu veure fotografies, escultures, instal·lacions audiovisuals que us traslladaran, no, a aquesta reflexió.